Hola, bon dia. Em dic Fran Boronat i soc xef de Restaurant Falguera i estem aquí. Molt bé. Hem vist que teniu zona wifi aquí ja, que feu servir l'ordinador. Per què feu servir l'ordinador habitualment? Bueno, per sort tenim aquí la zona wifi, aprofitem aquesta tecnologia que ens proporcionen aquí des del Palau i aprofitarem, doncs, això, no? O sigui, aquí al Palau fem una cuina molt tradicional i, bueno, de vegades això, no? Fem tocs així més innovadors i llavors doncs aprofitem la cobertura que ens dona el wifi per a buscar receptes, per innovar, per promocionar la nostra web. O sigui que una miqueta és per, sobretot, la recerca de receptes noves i productes i coses d'aquest tipus. Sí, productes, receptes noves, tot el tema de webs, busquem restaurants. Perfecte, moltes gràcies.